Avui, primera jornada de lluita massiva i de desobediència civil, de protesta contra les sentències, de lluita per tombar el règim. I avui només és el primer dia. Han de continuar molts dies de lluita, de mobilització massiva i de desobediència civil continuada. Gente del resto del Estado español, esto es una batalla contra el régimen. Levantaros, id a Barajas, saturad el aeropuerto. I el govern de la Generalitat, que parla de desobediència institucional. El que nosaltres volem és que comparegui el senyor Buch, se li puguin demanar explicacions, perquè està vulnerat sistemàticament el dret a la protesta amb agressions sistemàtiques a tota la ciutadania que està aquí mobilitzant-se per mitjà de la desobediència civil. Guanyarem, no ho dubteu.